en nombre de Ojos del Mundo, muchas felicidades a todos y gracias, sobre todo gracias. Moltes gràcies. El brindis és molt especialment per totes i tots vostès que ens acompanyen en el que jo diria, amb molt poques paraules, una tasca de lluita i d'amor. Hi ha llocs en els que no poder veure és no poder viure. Gràcies, doncs, als voluntaris, empreses, entitats col·laboradores, patrons, comitè mèdic, a l'equip operatiu. Muchas gracias y que tengan una buena noche.